1966, McCook, Nebraska, Estats Units d'Amèrica. Un dia fred va néixer Michael Atwood Mason, el més petit de tres. Aviat, la família Mason es va mudar i el petit Michael va créixer a l'àrea metropolitana de Washington, D.C. Va passar la seva infància i adolescència sent un bon alumne, interessant-se pels orígens del poble americà. Ja de jove va estudiar durant 2 anys estudis clàssics a la Universitat Privada de St. John's College, a Santa Fe, Nou Mèxic, i després es va traslladar a la Universitat d'Oregon, on va obtenir el seu graduat en estudis nord-americans i va ser escollit Pi Beta Kappa de la National Honor Society, que és una commemoració d'aquestes superimportants a les universitats d'allà. Aquestes coses que els agraden amb ells, oi, Felip? Que parlàvem ara als high schools i tot això. Sí, és brutal, perquè és una cultura diferent. Tenen noms per a tots els cursos. Per exemple, quan fas primer de la universitat et diuen freshman, a segon ja ets sophomore, a tercer ets junior i finalment ets senior. Que semblen els dolents de Harry Potter. Sí, una mica sí, és curiós. Déu-n'hi-do, a mi em crida molt l'atenció aquesta, no? I les sororities, que són només per a dones, no? D'aquí ve la paraula sororitat, l'agermanament entre dones. Ell, després d'aquest superpremi, va obtenir també el seu màster i el seu doctorat a l'Institut de Folklore de la Universitat d'Indiana, Bloomington, que va fer entre el 89 i el 97, o sigui, el tio va estar allà estudiant que no vegis. Però per allà al mig ell ja va començar a fer coses. El 92, mentre aquí a Barna celebraven les Olimpiades, el jove Mason iniciava el seu doctorat i començava la llarga carrera en molts museus, ja veuràs. Va començar el de la comunitat d'Anacòstia, on va treballar com a investigador. Va fer l'exposició Black Mosaic. Aquest museu es va fundar el 67 i va ser creat amb l'esperança que els membres de la comunitat visitaren aquests principals museus, els Smithsonian, que són tan famosos, que surten també a tantes pel·lis, tantes sèries, doncs existeixen, estan allà. Doncs ell tenien la intenció de que aquest museu servís com l'oportunitat d'apropar, sobretot els afroestadounidencs en aquests museus. El 92 va ser un any a tope per ell, perquè també va començar a publicar molts articles, sobretot sobre religió i cultura de la diàspora africana. La seva recerca se centra en els processos a través dels que les persones despleguem els elements del patrimoni cultural per crear les seves històries, no? I les seves identitats. S'ha centrat sobretot en la construcció social des de la subjectivitat i l'experiència. El 94 es va traslladar al Museu Nacional d'Història Natural, o sigui, increïble. I allà va desenvolupar un munt d'exposicions, va ser cocomissari d'African Voices, que era una gran exposició sobre els orígens humans, i ha estat com a 60 exposicions allà. Tela, Sí, un crac. L'any 98 ja acaba el seu doctorat en antropologia Orisha, però no podia estar-se quiet, ja que començava a editar el seu treball de quan va viatjar a Cuba per iniciar-se com a sacerdot. Des de llavors ha creat una casa Orisha activa, allà, a Cuba. Entreteixeix els seus papers com a investigador i sacerdot. Mason explora la santeria com un fenomen contemporani, ofereix una comprensió de la seva complexitat a través de les seves experiències, i això es converteix en el seu llibre, Living Santeria, Rituals and Experiences in Afro-Cuban Religion, que va ser publicat per l'Smithsonian Institution Press el 2002 i va ser nominat al Premi de l'Escriptura Etnogràfica. També és actor fa moltes coses, però actor de moment no, autor potser tot arribarà. De Babalu Aye, Babalu, m'encanta aquest nom, perquè és un podcast on parla sobretot dels orixes, no? I aquest nom és un orixa que és dels més respectats de malalties venèries, ni pòdic, jo no, hem d'investigar aquest. I a Benin, que és d'on ve aquesta creença, rep el nom de Azowano. L'any 2009, a Catalunya es feia la primera consulta per la independència. Mentrestant, Michael Mason va ser líder de la proposta Recovering Voices, una exposició dissenyada per posar cara a la crisi global del llenguatge i la pèrdua de coneixement i de capital cultural quan mor una llengua. El 2012 va liderar una col·laboració entre l'Smithsonian i l'ONG Cultural Survival per acollir la conferència internacional Our Voices on the Air, Reaching New Audiences Through Indigenous Radio, que eren 30 professors de llengües indígenes i parlants, i a través de la ràdio, o sigui, molt important, a través de la ràdio. I això, doncs clar, havia d'estar aquí. També va treballar a les aules i en una programació extensa a nivell comunitari per recuperar, no? O sigui, per posar sobre la taula aquestes llengües. Que interessant i que important és posar en valor totes aquestes llengües per minoritàries i minoritzades que siguin. Tant de bo tothom ho fes. Doncs sí, la veritat. De vegades ens fem de menys a nosaltres mateixes i aquí a Catalunya a vegades ens passa i això no pot ser. Des del 2013 va passar a ser el CEO de l'Smithsonian Center for
Folk Life and Cultural Heritage, o sigui, i allà fan un festival. Vale? El National Smithsonian, que és com... el National Mall és on estan com tots els... és com un parc on estan tots els museus, vale? I va liderar doncs, una història sobre sostenibilitat cultural, o sigui, col·laborant amb les comunitats per ajudar-los a investigar, a mantenir i presentar les seves expressions culturals. I amb totes aquestes produccions va guanyar un munt de premis, inclús un Grammy, una Acadèmia, un Emmy i un Webby. I amb tot això, abans de desvetllar per què he portat avui aquest personatge, us deixarem amb la segona entrevista. I de Kamala Harris i Donald Trump passem a Puigdemont, perquè quan ell governava, l'any 2016, què va passar, Míriam? Doncs Michael Mason va decidir convidar a Euskadi i a Navarra a l'Smithsonian Folklore Festival, un festival de nacions de pobles que organitzen a la capital, justament en aquest National Mall que ens estava comentant. El MAT. Aquesta regió deia que sempre els ha semblat molt singular, sobretot la revitalització de la seva llengua i del patrimoni cultural. I aquell mateix any va anunciar que els convidats següents el 2018 serien Armènia i Catalunya. O sigui, Michael estava captivat per la cultura popular i la llengua catalana i és un gran coneixedor de la història de repressió viscuda al llarg de tots els anys de catalans i catalanes. No? El juny del 2018, doncs, com dèiem, va convidar a aquest multitudinari festival i doncs va haver-hi o sigui, hi havia una recerca aquells anys de suports internacionals i aquell va ser un gran altaveu. Exacte. El Quim Torra, president d'aquell moment, va denunciar com en aquell altaveu la situació de crisi política catalana i l'emergència humanitària de tenir els dirigents polítics empresonats o exiliats. Aquestes declaracions van provocar un fort enfrontament amb l'ambaixador d'Espanya als Estats Units, Pedro Morenés, que també és folclorista com ell, imagina't, i un professional de museus nord-americans. Resulta que li encantava Catalunya i que ja havia vingut diverses vegades convidat per l'Assemblea Nacional. A la web del festival, el Mason ens explica un munt de coses. Fa èmfasi sobretot en la situació extrema durant la Guerra Civil i la dictadura feixista. Creu que la transició democràtica va ser el moment clau per la reconstrucció del poble català, la nostra llengua i la identitat. Però que, sobretot, això seria impossible sense les associacions locals i culturals que han aconseguit preservar la llengua i les tradicions, és a dir, els tallarets, i que són tan necessàries. Els tallarets de l'època, vaja. I que en aquests moments de repressió, doncs, ara mateix, o sigui, em parlo d'aquests moments actuals de repressió, molta menys, evidentment, però repressió, també seguim sent el poder popular. Totalment. Reivindica amb molta força les tradicions. La seva web del festival també posa el focus en l'1 d'octubre, no? Com, no deia que era il·legal, però controvertit. En plan, estava allà la cosa. El 2019 va escriure un article digital al Digital Cultural de l'Ara i es titulava Manifest per la cultura popular en l'era digital. I, bueno, us llegeixo així el subtítol, que ens deia l'expressió cultural i artística és una via principal per entendre i comunicar els aspectes més importants de la nostra humanitat comuna. Mira. Sí, superbonic, la veritat. I al febrer del 2021 va deixar el seu càrrec com a director de l'Smithsonian Center for Folk Life and Cultural Heritage, que cal dir que és un dels organismes culturals més prestigiosos de tot el món. I al setembre del 2021, Mason va ser nomenat CEO del President Lincoln's Cottage, que això ho vaig haver de buscar. La cabana del president Lincoln era, perquè dic, què és això? Imagina't, és la casa d'estiu on va desenvolupar la proclamació d'emancipació del 1863. Ostres. 1 de gener de 1863, és a dir, quan s'apropava ja el tercer any de Guerra Civil i era com no pot ser això, ho hem d'aturar. Bueno, ara és un monument nacional i un museu a Washington dedicat a aquestes idees valentes d'Abraham Lincoln, és a dir, és un lloc històric i un museu on ell va prendre aquestes decisions que van canviar la nació i va proclamar el següent. Totes les persones detingudes com a esclaus dins dels estats rebels són i endavant seran lliures d'aquests estats rebels. I ell deia sempre que cada dia veuen com la importància del que va passar allà fa més de 150 anys en sent idees valentes als joves, etc. I sobretot fomentant el diàleg i la reflexió. Al setembre del 23 va deixar aquest càrrec, aquest lloc tan guai, la veritat. No he pogut trobar res més actual. Estarà tramant un nou referèndum per Catalunya, ha decidit finalment marxar a Cuba i viure com un sacerdot ioruba, s'ha fet casteller i és el teu company de pinya, no sé, potser no ho sabrem mai i la veritat és que a la seva vida personal he trobat poca cosa. Està divorciat i té 2 fills, en Nicholas Stauffer Mason, que crec que fa estudis asiàtics a Harvard, m'ha semblat trobar, i Reese Wingreen, que suposo que deu estar casada i adoptat el cognom del marit. Supereu això ja, si us plau, amigues estatunidenques.
Doncs aquí us deixo aquest heroi sense capa pel procés català. A mi m'ha semblat un tio amb qui seure a parlar amb unes birres, no sé, deu ser molt interessant perquè, no sé, sap curiositats de tantes cultures que, no sé, hauríem de parlar amb l'ANC, què et sembla, perquè vingui aquí i faci una entrevista en directe amb nosaltres, seria brutal. Sí, la idea és bona, però coneixent-nos potser necessitaríem no un programa, sinó potser dos, o vés a saber, no sé. O un prime time. No sé.